Màxima expectació avui a la ciutat de la Justícia de València per veure quan anaven a declarar els detinguts ahir en l'operació Taula contra aquesta presumpta trama de corrupció política. Ens anem a desplaçar ahir en directe. Rosa Romero, quina és l'última hora? Sí, Carme, pues l'última hora és que el jutjat d'instrucció número 18 de València comença esta vesprada a prendre declaració als detinguts. Recordem, la primera en prestar declaració a nit va ser l'exregidora del Partit Popular a l'Ajuntament de València, María José Alcón, qui va quedar en llibertat amb una fiança de 150.000 euros i amb els seus béns embargats. Bé, la resta de detinguts, els 23, com deien, comencen esta vesprada a prestar declaració ací a la ciutat de la Justícia de València. El que és una incògnita és el calendari de declaracions dels 5 investigats no detinguts, com és el cas de l'actual portaveu del Partit Popular a l'Ajuntament de València, Alfonso Novo. Bé, durant tot el matí no han deixat de produir-se reaccions polítiques. Pràcticament tots els grups amb representació política a l'Ajuntament de València s'han pronunciat durament sobre este tema. Això és el que ha donat de sí este matí. Ha sigut un matí de llarga espera a les portes de la ciutat de la Justícia de València, però així passaran a declarar davant el jutjat d'instrucció número 18 tots els detinguts en l'operació Taula. La primera en comparèixer ha sigut l'exregidora de l'Ajuntament de València, María José Alcón. Passava a disposició judicial a les 10:30 de la nit i quedava en llibertat sota fiança de 150.000 euros. El jutge li va embargar diversos béns com a mesura cautelar. A ella se li acusa de prevaricació, malversació, tràfic d'influències, suborn i blanqueig de capitals. La resta de detinguts, 23 en total, estan a l'espera de passar a disposició del jutge. Previsiblement començaran esta mateixa vesprada. També estan pendents de declarar les 5 persones investigades i no detingudes, com ara el regidor de l'Ajuntament de València, Alfonso Novo, i l'assessor Luis Salom. Recordem que l'operació investiga una trama de corrupció en diverses administracions públiques on els integrants aprofitaven la seva responsabilitat per a cobrar comissions a canvi de contractes. La redada d'ahir es va saldar amb 24 detinguts, entre ells l'expresident de la Diputació de València, Alfonso Rus, i altres càrrecs populars. La causa continua sota secret de sumari. Malversació de fons públics o blanqueig de capital són alguns dels delictes als que es poden enfrontar ara aquests exalts càrrecs del Partit Popular de la Comunitat que van ser detinguts ahir en aquesta macroredada contra la corrupció. Ara anem a conèixer el per què s'ha arribat a aquesta situació. L'operació batejada amb el nom Taula s'ha saldat ja amb 29 investigats, 24 detencions i 33 registres. És la macroredada contra la corrupció que afecta a exalts dirigents del Partit Popular de la Comunitat i diversos tècnics o empresaris relacionats amb ells. Una operació dirigida per la Fiscalia Anticorrupció i la Unitat Central Operativa de la Guàrdia Civil. Però per què s'ha arribat a aquesta situació? Interpretamos que actualmente los procedimientos de contratación debería reforzarse la presencia de funcionarios verdaderamente independientes en todas las fases, tanto a la hora de informar la necesidad de los contratos, informar sobre los pliegos, las prescripciones técnicas, los proyectos de obras. Por supuesto, a la hora de informar las ofertas que se presentan en las mesas de contratación. Entre els delictes investigats en esta operació es troben el de malversació de fons públics, prevaricació administrativa, tràfic d'influències o blanqueig de capitals. Amb això, què és el que hauria de canviar en l'actual sistema per evitar casos com el d'Imelsa? El sistema de control posterior, que sería el control financiero, en este momento, por falta de medios, en la práctica tampoco está extendido. En este caso concreto, que la utilización de figuras interpuestas, como pueden ser sociedades mercantiles, entendemos que se están utilizando o se está haciendo un mal uso de ellas, realmente en lo que podríamos denominar una huida del derecho administrativo. Tenemos que saber que en estas entidades no existen controles previos. Delictes que ara poden afectar a exalts càrrecs del PP com l'expresident de la Diputació, Alfonso Rus, o l'exregidora de l'Ajuntament de València, María José Alcón.